pas, quan innova, a vegades, crec que les coses les que veien no les ha de pagar. Potser a vegades la mobilitat aconsegueixes mantenir durant un temps, però després acaba de fer. I per tant, dic això, sobretot perquè en el tema de la innovació hi ha sovint la visió equivocada de que la innovació és fer una cosa millor. I no és exactament això. S'han de fer les coses amb qualitat. Però això no és la innovació. Això no és la innovació. És a dir, si a TV3 fem una sèrie més bona que una altra sèrie, haurem millorat la qualitat, però no haurem millorat. Si fem una sèrie que a més de poder-la veure en la pantalla, la pots veure l'endemà a través d'internet i pots rebre un tros en els mòbils de 3 minuts, com estem fent ara. Això sí que és millor. Fer que els ous sigui més maco, més ben fet, que el vent del pla, és millorar la qualitat. Això va deixar clar. La innovació no és només fer les coses amb més qualitat, sinó que és pensar coses noves.